Em sentia com perdut enmig d'una selva. Només havia de fer una cosa. Escoltar heavy metal. Super salvatge. Salvatge com el Mowgli. No, molt més salvatge. Mama, prou. Són com jo, nens salvatges. Tu, tio, la teva realitat està prou bé, hòstia. Miquel, som germans, tio. Som els nens salvatges. Flipa.